Les 10 i 37 minuts, diu... Os mere... creemos que os merecéis algo mejor. Home, però mejor calfado, que diu la Pilar, calfado dels divendres, que hay mejor. Senyor Reventor Josep Maria, què tal estàs? Molt bé, molt bé, bon dia a tothom, bon dia Amadeu, bon dia Sant Boi. Diu que creemos, però no està segur. Creemos, com dient, jo diria... Però no estic segur. A tu t'ha agradat això que t'ha batejat la Pilar, de fado? Sí, per què no, fado. Sí, em sona a fado. Sona a fado. No ho sé, una mica... Bueno, portuguès, portuguès, ni més ni menys, està bé. Anava a fer accent portuguès, però no el sé fer, ara no el faig. Sí, no, deixem-ho aquí. No, vull dir, no, entén, que està bé, però que... què? Què t'expliques? Bueno, primer de tot, Amadeu, que abans de començar el safareig, volia felicitar Ràdio Sant Boi per aquesta setmana ha fet el seu 44è aniversari, correcte, sí, no? Sí, senyor. Fixa-t'hi, sí. Paral·lelament, Catalunya Ràdio 40, Ràdio Sant Boi 44. Molt bé. No, està bé. Volia felicitar a tothom, per molts anys a tothom d'aquí de la ràdio, i en particular a tu, Amadeu, que m'has permès a mi formar part d'aquesta família. Home, per favor, i que però... ja pràcticament considero com casa meva, Amadeu. Esclar, que ho has de considerar casa teva, bueno, però... A veure... Però sàpigues que el luxe és per nosaltres, eh? Sí, no, però... Per mi més, però casa meva vull dir... No vull dir com casa meva de venir aquí i viure aquí i instal·lar-me, Amadeu, això... Home, que ho podries fer. Tu creus que... Tu imagina que arribes un dia a les 7 del matí i em trobes aquí sobre la taula dormint. Tu creus que això seria... Home, no, a veure, arribar a primera hora del matí i veure el Reventor aquí estirat... Perquè ronco... No, ha roncat fluixet, jo ronco més fort. Jo m'ho imagino... Sí. I, a veure, no seria un bon començar el dia. No, per res. Perquè tu saps el que és molestar amb un company. Escolta, sisplau, si no et fa res, tio, que hem de començar aquí. En fi. Casa meva. Sí. Molt bé. I també volia fer, abans de començar amb els safarets, no sé si recordes, Amadeu, que la setmana passada vam publicar la meva foto que publiquem sempre a l'Instagram d'aquí de la República Sant Boiana, sí. I vaig sortir mucant-me perquè tenia al·lèrgia. Ho recordo, estaves estornudant. Clar. De manera fins i tot que sí, mica, salvatge, amb el bon sentit de la paraula. Sí. Perquè aquí tots tenim al·lèrgia, poc clar, o molt, vull dir. I sí, estaves estornudant i vam dir, ei, escolta, que no ens estem... Som transparents, sí, i si tens al·lèrgia, que ho sàpiga la gent. Tens al·lèrgia. És veritat. Però, aleshores, l'usuari @ton61cat es va queixar perquè va dir que aquesta foto no era seriosa. Aleshores, jo ja li vaig demanar perdó al comentari, correcte, ja li vaig dir perdona, no tornaré a tenir al·lèrgia, però avui li vull expressar les disculpes públicament des dels micròfons aquí de Ràdio Sant Boi, de República Sant Boiana, sí. I avui veurà que la foto que hem publicat meva, o sigui, totalment seriosa, sense esgarips ni estirabots. És veritat. Seriosa. No, és que ara que ho dius, sí, l'he vista i dius, no com per dir aquest senyor està a punt d'anar a fer la comunió. No, potser no tant. No aquelles fotos de dius, s'acaba de licenciar. La confirmació, potser, no? La confirmació, sí, perquè tens la galta una mica vermella. Sí, clar, però això sempre... No, això no seria... No, sigui com sigui. Seriosa. Que aquí demostres que si t'hi poses, t'hi poses. Clar, i li dedico la foto amb ell. Bueno, escolta, salutacions a aquest oient. Per nosaltres és un luxe, doncs, que la gent vulgui explicar la seva i que tothom és lliure. Evidentment, faltaria més. Agraïts i contents que ens segueixin, sí. Clar que sí. Molt bé. Doncs ara ja sí que públicament ja començo el safareig probablement. Doncs mira, safareig. No ho vam comentar la setmana passada, però tu no sé si recordes que jo vaig predir que qui guanyaria les eleccions de la Generalitat seria Salvador Illa. Si no ho recordes, ja t'ho dic ara. No, que em dono fe. Vas predir i tant que sí. I des d'aleshores, tampoc t'ho vaig comentar, però des d'aleshores he estat assajant a casa meva. Assajant? Sí, vaig a fer el resultat dels meus assajos. A veure què et sembla, eh? A veure, va, atenció. Mira. Hagan juego, señores, hagan juego. Su turno, señor Michelson. 36 rojo y par, gana el señor Michelson. Ah. Sí, señor Michelson, el Hard Rock estará abierto a cualquier hora y a cualquier día para usted. O sigui, estàs assajant una mica ja com dient per si et surt feina. Per ser crupier. Sí, estic fent, com veus, tu creus que podria presentar el meu currículum? Què vols que et digui? És que tot depèn de... A tu et fa il·lusió ser crupier?
Home, il·lusió em fan altres coses, però bueno, si no, és una entrada d'Inés, jo hi vaig allà, eh? No ho a sé. A repartir cartes o a repartir el que sigui, jo. A repartir. Sí, a repartir. Directe a repartir. Bueno, sí, per repartir hauries, hi ha altres oficis. Ah, clar, hi ha altres oficis. Hi ha altres oficis que... Bueno. Sí, també, que reparteixen també. Més. No, doncs mira, assajaré una mica més, assajaré una mica més, perquè com que ara no està obert, quan l'obrin jo ja. Experiència. Ves assajant. Sí, vaig assajant. I ja està. I ja veurem. Perfecte, ja veurem. Vale. Vale. Doncs mira, ara sí que porto una notícia d'aquestes emocionants. Tu coneixes el Lloro Patxi? El Lloro Patxi? Sí. No el coneixes, el coneixes ara. Home, no farà massa, el nano, el nostre reporter de carrer, va entrevistar un lloro. No, bueno. Calla que no fos el... No sé, jo diria que no... D'on era? D'on va anar? Doncs és el darrer veí que hi ha a Sant Boi, perquè justament a un pam del lloro sí. Ja no és Sant Boi, ja és Santa Coloma. Ah. És a dir, és... A frontera. La frontera, però... No, exacte, eh? Exacte, on hi ha la gàbia del lloro, la frontera exacta entre Sant Boi i Santa Coloma. O sigui, que es podria dir que la gàbia del lloro és un checkpoint, no? D'alguna manera. Així mateix, sí. Així mateix. Va, sí. Mira, no, però no és aquest lloro, no és aquest lloro. Ja. Mira, t'explico, la setmana passada sí. es va fer coneguda la notícia de la desaparició del lloro Patxi, que és un lloro d'una família d'Hospitalet, que ja portava vivint amb ell. Aquest nom pensava que seria un lloro d'aquells de... Ai, la hòstia! No era... És un lloro Yaco, es diu, no sé què... Yaco. Va, molt bé. I que convivia amb la família feia més de 20 anys, eh? Feia més de 20 anys que convivia amb la família. Carai, no és poca cosa. Tinc en compte que la família estava molt desesperada, especialment la mare, Margarita, sí? De 80 anys, que mantenia una especial relació amb el lloro. Ah, sí? Sí. Patxi és un lloro molt llest i molt mogut, molt que sap dir perfectament, guapo, dame agua... i crida pel nom a tota la família. Ah, sí? Pensa que no és el mateix dir guapo, dame agua, que dame agua, guapo. O sigui... No és el mateix. No és el mateix, pensa-hi, no és el mateix. És a dir, que el lloro sap perfectament el canvi de gènere clar, en el moment que toca. El lloro té... A més, també, el lloro imita a la perfecció la veu del marit de Margarita, que tristament va traspassar durant la pandèmia. Ostres. I per això la mare el troba tant a faltar i el marit també el troba a faltar. I el lloro imita la veu del pobre desaparegut. Sí, clar, aquí... Sí, bueno, d'alguna manera... Sí. No, we are the champions. No, això és el mòbil, no. El mòbil de la Pilar que ha saltat. No, perquè però, no. I'm so sorry. Però bé, sí, és perfecte, sí. Perquè realment... No era la música de fons, eh? No. No, però bé, molt bé, perquè què ha passat amb Adeu? Realment, podia entrar perquè finalment sí? Han trobat el Lloro Patxi. Què dius ara? L'han trobat el Lloro Patxi. S'havia perdut, l'han trobat? Sí, però hem de fer una petita puntualització. Vale. La família del Lloro Patxi va dir que estaven tan desesperats que van posar una recompensa de 1.000 euros a qui els portés el Lloro Patxi a casa seva. I viu, suposo. Viu. Ja, com si fos un... Clar, el portes... No, un pollo a l'asno. No. Havia de ser viu. I, efectivament, va haver-hi una persona que va anar a casa seva... Mira, aquí teniu el Lloro Patxi, dame-lo mío. Molt bé. Calla que no l'hagués segrestat. El va portar com aquell que de seguida que hi ha recompensa, de seguida apareix. Mira, tot apunta a que aquesta persona que va portar el lloro havia comprat el Patxi a una altra persona. Ah, sí? Sí. Bueno, doncs mira, escolta, la família contenta... Al final s'ha resolt. La família podia haver comprat un altre lloro, però no, van ser fidels a Patxi. Sí. Perquè 1.000 euros, aquest lloro, hi han de molts preus, eh? I també tingues en compte que amb les imitacions que feia el lloro, com per deixar perdre'l. Aquí, clar, dame agua, guapo, dame agua, clar. I després... Bueno. Sí, ja està. Però bueno, deixem-ho aquí, que no ens hi fotem mal. Molt content que Patxi estigui a casa seva de nou. Sí. I que, sisplau, tanqueu les finestres, perquè si no, una altra vegada 1.000 euros. Doncs escolta'm, felicitats a la família del Patxi i al Patxi, tu. Vinga, Patxi, vinga. A tota bufa. Vinga, més històries, Amadeu. Mira, aquesta història l'he titulat Amor... Espaial, de l'espai, amor a l'espai. Amor espaial o de l'espai? De l'espai, sí. Podrien ser coses diferents. No, de l'univers, de les estrelles. Val. Els estels. Val. Molt bé. Pues, mira, aquesta història comença, com actualment comencen moltes històries, una senyora de 65 anys que viu a la ciutat japonesa de Higashiomi, de 120.000 habitants, i que ella considera que encara té la flor per fanalets i coneix un senyor per Tinder. Ah, molt bé. Quan és per Tinder... Compte amb el Tinder. Sí. Però ja en parlarem. Compte. I fins aquí tot normal, si no fos per l'ofici del senyor... Sí. Que resulta que és un astronauta rus que es troba
a l'Estació Espacial Internacional. No em diguis que una vegada que lliga amb un tipus que està jo què sé, quants quilòmetres. Pues lliga. Hem d'entendre, Amadeu, que a aquesta estació les hores passen molt a poc i les emocions s'intensifiquen. És com viure a una casa de Gran Hermano, saps? Que tot es fa més gran. Ja t'entenc. Doncs aleshores la parella van arribar a parlar tant, que es van enamorar l'un de l'altre. Sí. Però ja no solament això, sinó que l'astronauta li va prometre a la senyora japonesa que quan tornés a la Terra es casaria amb ella. O sigui, la il·lusió era màxima. La promesa era aquesta. Sí, però clar, com a totes les històries, com a totes les històries d'amor profundes i importants, sempre hi ha un pero, sempre hi ha una cosa contra la que s'ha de lluitar. Clar, no? clar. I clar, quin problema hi ha? Doncs hi havia que l'astronauta rus, per poder tornar a la Terra el més aviat possible, necessitava 4,4 milions de gens, o el que són, al canvi, uns 30.000 euros, per poder pagar les despeses de coet i aterratge. A veure, m'estàs dient que això ho paga l'astronauta de la seva butxaca? És a dir... No pot ser. Espera. No pot ser. Jo et dic el que l'astronauta deia. Sí. Clar. Ai, clar. Que aquí hi ha grinyola. Clar. Aquí hi ha grinyola tot arreu. Clar, tot. Però nosaltres veiem que... Jo m'imagino, no m'imagino. Nosaltres veiem que el grinyola perquè no estem ficats dintre de la història, però clar, quan estàs ficat dintre de la història, l'amor és sec, l'amor és com ulla vidre. Però aquí es creu que un astronauta diu escolti, si vol tornar cap a casa ha de pagar les despeses. Pues la senyora si japonesa, no, continuarà gravitant. La senyora japonesa li va pagar 30.000 eurazos per les despeses. Perquè l'amor és sec, ja, Amadeu. I realment era l'astronauta o què? Espera. Espera. No, ho dic perquè per això grinyola per tot arreu. Però resulta ser que, de nou, l'astronauta rus, sí. Després de parlar uns dies més, li va tornar a demanar diners, en aquesta ocasió, per poder pagar les tasses d'aterratge aeroespacials del cosmòdrom de Baikonur, que és on havia aterrat. No n'hi havia prou. S'havia oblidat de les tasses d'aterratge. Ai, sí, escolti, a propòsit, sense les tasses no podré passar ni el control de duanes. I arribat a aquest punt, la senyora japonesa, l'amor que sentia per aquest home ja va deixar de ser sec per veure amb més potència que dos telescopis d'aquests junts, saps? Allà es va donar compte que allà hi havia algú... Ella no va dir, m'estan estafant, no, va dir, aquí hi ha algo que em grinyola. Home, és que dius, hòstia, ha passat molt de temps, com perquè te n'adonguis ara? Potser l'astronauta rus l'estava estafant, és més, potser no era ni rus, és més. No hem de ser tan mal pensats, home. Aquí se li ocorreix dir que ets astronauta. És veritat, anem a veure. Aleshores, què va fer la senyora? Clar, què va fer? Va anar a la policia japonesa. Explicar el seu cas. Escolti, que tenim un problema aquí amb mira, el nòvio. Mira, passa això amb el Ru, que és astronauta, que m'ha demanat dins. I abans d'acabar el seu relat, el policia japonès ja li va dir, senyora, això és una estafa. O sigui, allò de peu. Però totalment. Li va dir, fins aquí. No, és una estafa. I, segons el meu punt de vista, extralimitant-se una mica la policia, també li va dir a la senyora, vostè, senyora... viu a una ciutat de 120.000 habitants. No podia haver escollit a un home local per mantenir aquesta relació, que no s'ha hagut d'escollir a un astronauta rus? Una cosa és que triïs algú que sempre està a la Lluna, i l'altra és un que triïs que et diu que és astronauta. Que realment... És diferent. Sí, però mira, ja veus l'amor, com és l'amor. Com és l'amor. Sí, escolta, aquest astronauta no es diria pas Erpenko. No, Penko. El nom... Directament. Que és el Penko, ho és, però el nom no ha transcendit públicament. El comandant Erpenko. Erpenko. No, quasi. Quasi, no. Quin acudit més tonto m'ha sortit, però jo pensava, quin Penko? Podria dir-se així perquè no sabem com es diu, no ha transcendit el nom, però bueno. No. Vinga, molt bé. Més coses. Fantàstic. Més coses del Baix Llobregat. És un titular estrany, aquest. A veure. Turistes estrangers pateixen un estrany fenomen al Baix Llobregat. És a dir, segons informa el periòdico, abans conegut com el periòdico de Catalunya... És veritat, i a vegades se'ns escapa i diem el periòdico de Catalunya... No, ara ja és el periòdico. El periòdico. És el periòdico. Amb la E oberta, a més. El periòdico. Sí. El turista estranger guanya pes a les pernoctacions al Baix Llobregat respecte al turista espanyol. La cosa és realment estranya, Amadeu, perquè, a veure, el que jo entenc és que els turistes estrangers, sí, quan se'n van a dormir a qualsevol hotel del Baix Llobregat, engreixen, mentre que el turista espanyol no ho fa. Per què passa això? Engreixen. Clar, diu que guanya pes, doncs serà que engreixen. Ah, que guanya pes. Clar.
Clar, jo em pensava a la influència, saps què vull dir? No, és pes de, en quilograms. Bueno. Home, jo t'ho dic perquè tu lleixis bé això. A veure, espera. Clar, guanya pes, guanya pes. Clar, perquè jo estava pensant, què és? Però què és, pel canvi d'aigües o perquè veu amb... Clar. A veure, però espera que ho miri bé. A veure, això passa. No, llegeixo bé. I clar, solament diu que passa al Baix Llobregat. Hauria passat tot arreu. Tot arreu. No, aquí. Perdona. Tens raó, perdó. Diu, els turistes provinents de països estrangers van augmentar el Baix Llobregat. Per l'amor de Déu, perquè han de guanyar pes. De seguida veig conspiracions on no n'hi ha cap. Déu-n'hi-do. No, m'has fet pensar, m'has fet pensar. Mira, Amadeu, tu te'n recordes del... Què era el programa Caiga quin caiga? Hi havia una secció que es deia Curso d'Ètica Periodística. Te recordes que parlàvem de titulars? Més o menys. Bueno, anem a veure, mira. Anem a fer ètica de periodista. Anem a fer una mica de metaperiodisme. A veure. A veure què et sembla aquest titular. A veure. El portaveu del grup municipal de Vox Gavà, Marc Cívico, va visitar el passat 22 de maig el curs de defensa personal policial que va organitzar el sindicat SPL-CME al pavelló esportiu del Col·legi Sagrada Família de Gavà. Carai. Cívico s'ha mostrat a favor de que la policia municipal de Gavà estigui ben preparada. La notícia és aquesta. És a dir, on està la notícia? Oh, clar. A veure, és a dir... Quina és la notícia, clar, exactament? O sigui, per què era tot plegat? Clar, perquè tu dius, a veure, suposo que qualsevol polític, ja sigui de Vox, ja sigui de PACMA, volen que la policia municipal estigui ben preparada. Entenc? No voldran que no ho estigui. Home, en principi seria el seu, no? Clar. Jo, no? Veus, ara jo vaig a proposar una notícia alternativa, que aquesta sí que realment és notícia. A veure. Seria. Que no ha passat, dic que seria. A veure. Diu, el portaveu del grup municipal de Vox Gavà, Marc Cívico, acompanyat de 10 membres de l'empresa Desocupaciones Alt de Casa, va evitar que el passat 22 de maig es celebrés el curs de defensa personal policial que havia organitzat el sindicat SPL-CME al pavelló esportiu del Col·legi Sagrada Família. Cívico s'ha mostrat en contra de que la policia municipal de Gavà estigui ben preparada. Va declarar, la policia que es dediqui a ajudar les àvies, que l'ordre ja el posarem nosaltres. Va declarar ell. Això sí que seria notícia, no? Carai, bueno, sí, has fet tot un article, més que un titular. Sí, m'he passat. Ara, ja t'ho dic ara, sí. Veient com treballes els articles, al cap de redacció del periòdico hauries de ser tu. Clar, home, a veure. Ja està. Perquè aquí, ho deixo anar. A qui interessi. Pues mira, a qui interessi. Que vingui, que si volen contactar... Que posin en contacte amb mi. Sí, sí, tu ets el meu representant. No, home, ho dic perquè les coses s'han de fer bé i ara no donarem el teu telèfon particular aquí per antena. No. Ens truquin a nosaltres. Que truquin a Amadeu. Vinga, Amadeu, que queda poquet ja. Ja fa 2 setmanes que no fem el Moment Mirinda. Moment Mirinda, home, va, Moment Mirinda. Clar que sí. Ei, que sàpiga la gent, perquè si hi ha algun despistat, que el Moment Mirinda no és una altra cosa que el primer i l'únic concurs radiofònic on el concursant és el conductor del programa. Efectivament. Doncs vinga, anem amb la... Vinga, davant. La data d'avui, que som a 24 de maig... A veure si n'enganxo alguna. 24 de maig de 2023. Al Japó s'emet el darrer capítol del Pokémon, amb Pikachu i Ash Ketchum com a protagonistes principals de la sèrie, després de 25 temporades i 26 anys d'emissió. Veritat o mentida, Amadeu? Pokémon, Japó, 2023. Veritat. Va, molt bé. Veritat, vinga. 24 de maig de 1975. Neix el showman, actor i presentador espanyol Arturo Valls. Veritat o mentida? Em repeteixes la data si no et fa res? 24 de maig de 1975. Arturo Valls. Neix, ve a la terra Arturo Valls. Mentida. Molt bé. Veritat, mentida. I l'última... Va. 24 de maig de 2005 es publica o es puja el primer vídeo a YouTube. Veritat o mentida, Amadeu? Veritat. Apa, ja ho tens. Molt bé, anem a fer... Sí, no, sí. Bé, molt bé. Bueno, sí, no, sí. Veritat, mentida. Anem a començar per YouTube. Va. 24 de maig de 2005 es publica el primer vídeo a YouTube. Has dit veritat? Sí, he dit veritat. I és mentida, Amadeu. Carai, mira. Au. Es va publicar el 23 d'abril. La primera bufa. El 23 d'abril de 2005. Punyetero. Punyetero, eh? Clar, és que...
Però ja ho has vist que per la data jo no anava malament. Mira, encara queden dues possibilitats. Punyetero. Vinga. Va. Pokémon, sí, al Japó. Sí. Últim episodi de Pokémon, 2023, 24 de maig. Has dit veritat? Veritat? Jo? Has dit veritat. En quina? A la segona? A la del Pokémon. A la del Pokémon, sí, sí. He dit veritat. Veritat, sí. Veritat. No me'n canvis ara. No. I és veritat, home. Ei, és veritat, home, gràcies, home. Gràcies. Home, almenys una, va. Molt bé. I ara, 24 sí. de maig de 1975, va néixer l'Arturo Valls, tu has dit que era mentida. Jo he dit mentida. Doncs és veritat, Amadeu. És veritat. És veritat, va néixer. Mira. O sigui, avui, sí. Després de dues setmanes de no tenir noi moment mirinda, hem fet dos... Clar, perquè és que okay. M'has enganxat també fred. Feia dies que no entrenava. Clar. Totes maneres, tu vas dir, això computa a nivell general. Sí. Val. Ho dic perquè... No et preocupis que molt bé. Jo estic fent les meves gestions per a l'últim dia de temporada. Sí. Portar-te aquí una mirinda i si la mereixes te la veuràs tu sol i si no la compartiràs amb tothom. I si no la compartirem. Sí. Bé, sigui com sigui, no ho sé. Sí, és que m'has enganxat a cama canviada. Clar. Jo no sé quan va néixer l'Arturo. Hi havia dues possibilitats, ja. S'ha escollit la que no... Tens raó. Un se l'ha de jugar i un se la juga. Aquí hem vingut aquí. Clar. Una mica com aquella dona de l'astronauta. Sí. Escolta, vols sortir amb un astronauta, pues doncs hauràs de pagar les despeses de que torni a la nau i... La primera vegada va dir, tiro endavant. Me la jugo. Però la segona ja va dir... Me la jugo. Compte que a veure si... Bueno, escolta, sí. Extraordinari, sí. Els safareig d'avui un cop més. Per cert, Cap Vuitada, Sant Boi, comença la Cap Vuitada, la festa major dels barris, i en concret el barri Centre, i per tant doncs desitjar a la nostra audiència doncs que gaudeixin d'això, de la Cap Vuitada, i que gaudeixin del cap de setmana. Per cert, agenda ràpida. Sí? Avui no, dissabte a les 6 faig el meu monòleg, Esto no es interestelar, a la sala Lasky de Barcelona, i el mateix dissabte a les 10:30 faig el show de comèdia No lo soporto amb el Pablet, també a la sala Lasky, a les 10:30. Per no perdre audiència, jo et recomano que vagis explicant com va el Barça femení. Juga a la Champions a la mateixa hora que tu. Ja, quan abans ho deies, dic, ara sí, vaig... Sí. Veia que et caia una gota de suor. No vindré ni... Bueno, actuaré jo sola, ja. No, que va. Podries fer alguna cosa especial, segur. Bueno. Una mica de dir, anirem retransmetent el partit, o no. Ja ho veurem, depèn. Sí.